Ronaldo al mig. Benvinguts al Futbol Base. Sergi Jiménez, assistit per Eduard Valle i Carles Cabrera, els dos equips que comencen ara la salutació presenten els següents equips. Per part de la Selección de México, con el número 12, Estrada, con el 2, Fernando Adachi, número 3, García, 5, Mauricio, 14, Galván, 4, Bernardo, 7, Giovanni, 8, Raúl, 6, Michel, 11, Briceño, 9, Guillermo. Per les possibles substitucions, 1, Lajut, 10, Corona, 15, Leiva, 13, Mitre, 18, Manuel, 16, Segura, 17, Tamay. Per part de la selecció de Brasil, amb el número 1, César, amb el 2, Gil, amb el 3, amb el 6, Denner, amb el 7, Morran.